Doncs jo venia d'aquesta generació, suposo que són bastants, que durant molts anys no hem votat, que als 18 anys, quan podíem votar, ens vam trobar amb una cosa així una mica descafeinada, que dèiem, no em puc creure gran cosa. I hòstia, que a mi, doncs això, als 30 anys, vegés per primer cop una cosa que m'il·lusionava a nivell polític, institucional també, clar, em va fer trempar molt. Sortíem a enganxar cartells per les nits, era gairebé com si ens anéssim de juerga, i recordo estar penjant o enganxant cartells i la gent ens aplaudia. La gent pel carrer et felicitava, et deia vinga, vamos, vinga, sí, nosaltres podem, no sé què. Hi havia a l'aire alguna cosa màgica, sí, com... Bueno, el dia 24 vaig estar fent d'apoderada al col·legi electoral del meu barri i no em vaig enterar de res pràcticament, més que per Telegram i Twitter. Recordo mirar les piles que tenien les nostres, la cardelada, i que anàvem baixant. I a la nit sí que recordo anar al local que teníem a l'esquerra de l'Eixample i just quan vaig arribar s'estaven donant els resultats i havien guanyat. Esto ja fue como... Bueno, jo no m'ho creia. Recordo que hi havia una gran festa, que estaven ja tots estaven sortint o parlant, i recordo una cosa molt maca. El Joaquim em va venir a abraçar plorant, molt emocionat, i em diu, és la primera vegada que he guanyat. I em posa pell de gallina, perquè és veritat, molta gent tenia aquesta sensació. Aquesta presidència proclama Ada Colau com a alcaldessa electa de Barcelona. Com estar en un gran castell, no? És arcaic. Una mica la sensació de que estàs en un lloc, no? Que no és d'eixe món. És que l'espai et condiciona molt i allà et sents una mica encorsetada. O sigui, és un espai tan immens que no és acollidor ni proper. I a mi m'ha sobtat entrar en alguns espais i sempre està a la quota femenina i a la quota d'edat més jove. Que et diguin nena al mig d'una reunió bonica. I arriba un moment que, si bé al principi no m'agradava això de regidora, ara reivindico i prefereixo que em diguis regidora, que em diguis nena o que em diguis noieta o maca o xata. Quan vam entrar ara al govern, d'aquest estrès, d'aquest moment tan estressant que van ser les primeres setmanes i de tanta escenificació pública, jo vaig començar a fer una veu molt greu. Tan greu que em vaig quedar afònica, perquè la baixava com molt per intentar dir hola, bon dia, perquè era demostrar que tinc més edat o que soc més masculina. Et poses a un nivell que creus que t'escoltaran més perquè segurament és amb el nivell en el que ells es mouen amb el que tu no et sents còmode. Per mi és important d'on vinc, però sobretot també és important per què estic aquí. Per fer què? A vegades has d'agafar focus, sortir i dir per què estic aquí. Què venia a fer jo aquí? No? I el que venia és veure aquelles reivindicacions, aquelles qüestions que tenia, no? Com les puc entomar? I si aquesta institució o aquest espai m'ho fa possible. Hola, molt bon dia des de la sala del plenari Carles Pi Sunyer de l'Ajuntament de Barcelona. Saludem en directe, ara que són les 10 en punt del matí, els espectadors de BTV. En aquests 2 anys s'ha fet un gir, posant sobre la taula temes que no hi eren, amb relat i amb mesures. El tema de la contaminació no hi era un tema que absolutament desaparegut. El tema de regular el turisme, no? Obrim un debat de quin turisme volem, cap on anem, com impacten els veïns, la gentrificació, no? Tots aquests debats no hi eren. Quan vam arribar aquí fa un any i mig, ningú reconeixia la realitat del turisme. Avui comencem a saber quina és la realitat, la tenim i per tant la podem afrontar. Passem a la Comissió d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat. Té la paraula la tinent d'alcaldia Janet Sans.
Ho hem repetit moltes vegades. La ciutat té un problema de contaminació evident i, per tant, això només ho podem resoldre si incentivem, si promocionem millor el transport públic. Una mica la nostra funció és com anar movent el timó, no?, de la direcció. També crec que és important que cada moviment es vagi consolidant. Per mi hi ha diversos elements per no caure en fer pura gestió. Una és que les bones polítiques públiques són aquelles que es fan pensant en com vols la ciutat d'aquí 15-20 anys. I si vols pensar la ciutat d'aquí 15-20 anys i vols caminar cap allà, deixes de gestionar per començar a transformar. Perquè a mi el que m'importa no és només el que fem quan hi som, sinó el que blindem i el que fem perquè quan no hi siguem continuï sent allà. Sí, nosaltres vam dir en el seu dia que faríem, que hem de seguir tots els tràmits que estableix el procediment. Jo crec que nosaltres tenim un compromís per fer tot el possible per acabar amb les forats negres dels drets humans. No podem permetre'ns que hi hagi ni una sola mort més en aquest centre d'internament d'estrangers, n'hi ha hagut 3. La roda de premsa ha de durar com a màxim 30 minuts entre les dues intervencions. Dues informacions. Una, que avui matí no, hem dictat el de precinte, que ja s'ha enviat, i dos, expressar la voluntat de l'Ajuntament per portar el CIE als tribunals. Aprendre els tempos i els codis de la política institucional no ha sigut gens fàcil. Avui, aquest matí, hem ordenat el precinte del centre d'internament d'estrangers de Zona Franca. Hem donat un termini de 2 mesos perquè es pugui fer efectiu. Això sabeu quan es pot allargar? Teniu previsions del que poden trigar a pronunciar-se? Contenciós administratiu ordinari que pot trigar un any i mig en dictar-se la primera sentència. I des de que tu prens una decisió fins que aquesta decisió es materialitza, la digestió interna de la pròpia maquinària que ha de fer és molt llarga, no? Tu entres pensant que podries fer determinades coses, segueixes pensant que es podran fer, però pensaves que les podries fer amb més rapidesa. I això des de fora, de la institució, no sempre s'entén. El moviment social és un espai d'interpel·lació. Qui està en política institucional ha d'aconseguir trobar solucions, no? I ha d'assumir la complexitat i ha d'aconseguir resultats. I això significa cavalgar contradiccions, assumir-les i que aquestes contradiccions no et paralitzin, sortir del confort. I alguns van veure que en aquest moment l'eina que podia ser útil era presentar-se a les eleccions, sense que això volgués dir que la resta d'eines deixaven de ser útils. Al revés, són no només útils, sinó absolutament necessàries. La política institucional té uns límits i els moviments socials en tenen uns altres, però igual que no es pot banalitzar la importància del carrer, com s'ha fet en el passat, tampoc es pot banalitzar la importància de les urnes i de la capacitat de transformació que té la institució. És poc usual, és cert, és poc usual que un regidor faci tuits dient que hi ha desnonaments, però en la mesura en la que hem creat un servei per aturar els desnonaments, que abans no existia, que Ciutat Vella en els últims 2 mesos ha aturat, crec que més de 200 desnonaments, i que tot i així hi ha moments que per molts recursos que poses com a administració, la legislació és tan injusta que igualment hi ha gent que ha de marxar al carrer, doncs hem de fer servir totes les eines que tenim al nostre abast. ¿Qué piensan hacer ustedes con los pisos turísticos de la Barceloneta? Porque esto ya pasa de castaño oscuro. Estas personas no van a alquilar nunca los pisos a personas normales que puedan pagar un alquiler. Sobre actuaciones que se están haciendo para controlar los pisos vacíos, porque, por ejemplo, en mi comunidad se han vendido varios pisos a grupos de inversores. ¿Cómo es que no ponen un poco de orden a esta gente que sí que se está enriqueciendo?
Una de les coses que m'he trobat moltes vegades en entrevistes és ara com es veu des de l'altre costat? I és no estem a l'altre costat. O sigui, estem defensant també l'interès general, defensant el bé de la ciutat, amb una foto molt més complexa, amb molta més responsabilitat. Yo creo que se está trabajando mucho por el cierre de los apartamentos turísticos, no solo con las inspecciones, sino también con las multas que hemos puesto a plataformas como Airbnb de 600.000 euros o el trabajo que estamos haciendo con la Generalitat. O sea, yo creo que estamos haciendo todo lo posible. Esto no quita que efectivamente tenemos un problema grave de apartamentos turísticos ilegales en el distrito y de hecho la Barceloneta hace mucho que lo alerta. Per una banda, sents que tens poder de canviar les coses, però per l'altra veus que aquest poder és limitat. Diguem-ne que hi ha hagut molta insistència mediàtica, no?, de confrontar el govern de la ciutat amb els poders econòmics. Al revés, per mi ha sigut, i ho dic molt en sèrio, no? Ha sigut un aprenentatge i un descobriment en positiu el veure que hi ha molts actors econòmics amb els que la institució, l'Ajuntament, ha de col·laborar justament perquè són actors econòmics que saben que és necessari que la ciutat estigui sana i que la ciutat li vagi bé i això vol dir que als seus veïns li vagi bé. En canvi, et trobes amb alguns actors econòmics que jo crec que són directament enemics de la ciutat. Continuem estirant el fil d'un tema, dèiem, preocupant i, a més també, polèmic a la vegada. És el tema d'aquests llogaters de diversos edificis de Barcelona que denuncien pressions de les empreses immobiliàries per fer-los fora de casa. Si nosaltres, quan arribem, hi ha alguns tècnics que treballen amb temes d'habitatge i demés, ens expliquen que hi ha algunes empreses que són unes empreses que tenen males pràctiques i que són empreses que són absolutament depredadores. En aquest edifici, alguns han començat a rebre les cartes que els avisen que no els renovaran el contracte. Cap ha tingut l'opció ni de lloguer ni de compra. L'edifici l'ha comprat una empresa que es dedica a reformar i vendre pisos de l'estànding o lloguer a turistes. És una mica la imatge de què és el que pot arribar a emparar la llei si no canvia aviat i del descaro i l'arrogància més absoluta d'aquells que no tenen cap tipus de mirament per la vida humana, directament. Insisteixo en la necessitat d'un canvi de legislació per protegir els llogaters. Jo crec que també la nostra funció, i és allò que estem fent com a administració pública, és estar al costat dels veïns, no? per garantir el seu dret a l'habitatge. Hola, José Ramón. Ja baixo, Vale, gràcies. No, res, vindran, netejaran, estem esperant. Si no han vingut 60 en 3 mesos, no ha vingut ningú. Un és el que em va dir que la finca estava en venda, que si no s'havien informat. Jo sóc partidària d'explicar les dificultats amb les que et trobes. I sóc partidària de fer-ho per una qüestió d'honestedat o coherència inclús amb mi mateixa. El que farem és la xerrada informativa sobre drets de llogaters perquè la gent es pugui defensar i evitar casos d'aquests de gent que fan fora casa per 4 xavos. I hi ha moments en què el carrer va més ràpid del que tu pots anar. I això a vegades et deixa una situació feble de dir hòstia, és que ojalà estigués a fora ara només, no? Perquè m'encantaria estar reivindicant aquest tema i no havent d'estar buscant solucions que sé que no estic trobant. A vegades, al compartir les debilitats, tenim la sensació que ens fa febles. És a dir, ostres, gent, això no és tan senzill. I això, quan ho compartim, jo crec que no ens fa febles, sinó que ens fa més forts. És difícil aquest tema. Jo crec que amb la xerrada dels llogaters, dels drets dels llogaters, podrem donar una miqueta d'empenta també des de la institució a aquest assumpte. Ja ho veurem. Però em preocupa molt que precisament el govern municipal, que més coses i més sensibilitat té per això, se li està desbordant perquè no té les prou eines. I la Generalitat té una competència que pot limitar els preus dels lloguers si vol. O sigui, això s'ha d'assenyalar, no sé, perquè no surt cada 2x3 a tot arreu. I es dona una paradoxa, que és que un dels governs més favorables als moviments, més partidaris i que donen més joc als moviments i que més escolten, ha d'assumir que al mateix temps segurament és un dels més criticats, precisament per aquesta veu que dona. A l'activista, i ho vivim tots a pròpia carn, tenim els nostres moviments, els nostres companys, els nostres principis, i al mateix temps tenim les limitacions institucionals i, per tant, entre la radicalitat propositiva i el pragmatisme executor,
com ens sentim, perquè a vegades ens fem molt incòmodes. És com un xoc d'identitats, hi ha un punt que et confrontes amb tu mateix, amb qui has sigut i qui ets ara. I jo crec que això fa que nosaltres ho visquem de forma molt diferent als polítics professionals, que suposo que ho viuen d'una forma molt més compacta, molt més apassible, perquè no han estat a l'altra banda, a la majoria dels casos, no? Sobre la rendició de comptes, ara fa 2 anys que estem governant i aleshores una mica és explicar, és una obligació nostra, un compromís nostre electoral en si mateix, que era el d'anar dient com va el canvi, quins avançaments s'han fet i quines dificultats també hem trobat. Els barris s'estructuren, jo crec, la massa principal d'activistes de Barcelona en comú, és a dir, que ha sigut una peça clau per les campanyes electorals, és una peça clau per fer els programes electorals de barri. Bàsicament perquè venim de els barris són el primer, o sigui, el territori és el més important. La gent el que vol és ser escoltada i que li digues la veritat. Sí. Prefereix que li diguis les coses tal com són i sobretot també compartir les complexitats, no? Sí que la gent percep que fem les coses, jo crec, que es fan diferent i que hi ha un relat o una manera d'explicar-les diferent. Per mi és molt important, o sigui, molt essencial estar fent de consellera del barri que conec més, que és on vaig néixer, si no potser seria diferent. I aquesta rendició de comptes per nosaltres era fonamental. Crec que és molt important poder tenir aquests espais, no?, per compartir amb vosaltres tot allò que estem fent, tot allò que creieu que hem de fer, no?, i també com podem seguir avançant. Jo intentaré centrar-me una miqueta en el que duiem el programa específicament a Sant Antoni. Perquè en el dia a dia, per molt que nosaltres com a consellers estiguem molt en contacte amb la ciutadania, no expliques tot el teu programa. Jo crec que a vegades ens falta la visió de totes les petites coses que es fan, que segurament són moltes més que les grans. Llavors és això, és recollir demandes per part de la gent que dius tentacles o orelles al barri i pujar-les cap amunt i exercir la teva força política en aquest sentit. Nosaltres vam apostar pel municipalisme justament perquè era l'administració que era més propera a la ciutadania, no? I perquè com una aposta també de que el canvi es podia donar a partir de la ciutat. Aquí s'ha parlat molt de feminitzar la política, d'incloure una mirada feminista, de despatriarcalitzar la política, no? I hi ha un discurs que jo crec que l'Ajuntament de Barcelona i Ada Colau en particular han tingut molt a veure i que ens parla de les formes de fer política, no? I aquí a Barcelona en Comú, quan ens reivindiquem de feministes, que parlem tant de fer polítiques feministes i, per tant, que no només existeixi una àrea fent polítiques, no?, contra les violències masclistes, per exemple, o polítiques molt determinades, serveis específics per dones, sinó que incorporem aquesta mirada feminista a totes les àrees. Tota aquesta atenció a la proximitat i tota aquesta atenció a les demandes que ens van des dels districtes, doncs ens val 23 vehicles més. Aquests 23 vehicles addicionals són per solucionar tot el que ha anat sortint durant el procés participatiu. Com ho fareu ara? Perquè els que ja estan en marxa anem rebent qüestions que s'han de llimar. Jo dic per la connectivitat també entre centres sanitaris, ens arriben bastantes queixes d'aquest tema de com connectem un CAP amb un centre hospitalari, etc. No és una qüestió de dir... A mi m'han arribat moltes cosetes de dir no entenc per què han mogut la parada que deixava davant de l'hospital i l'han posat
I l'han posat a Sant Pau, a 2 de maig, o sigui, tothom diu, o sigui, la parada que estava davant del lloc on anem tothom i em la posen un carrer més enllà. La mobilitat té gènere? Sí, la mobilitat té gènere perquè les dones utilitzem més el transport públic i anem més a peu. Per què? Perquè les dones encara ens encarreguem majoritàriament en aquest rol de cuidadores de les tasques reproductives i això implica que anem al mercat, que anem al col·legi, que anem a la biblioteca i que ens movem d'una determinada manera. Perquè no estem mirant les parades amb cura, perquè la gent gran ens està dient dia sí dia també que tenen dificultats, que per ells 2 carrers són molt, que Poble Sec té una pendent de tal, que Vall d'Hebron té... I això no ho tenim. Incorporar aquesta mirada a les polítiques sectorials com la mobilitat, recuperant els busos de barri, fent una xarxa octogonal que tingui en compte les parades de bus a prop dels equipaments sanitaris, per exemple, és incorporar i és reivindicar-se com a govern feminista. Tu gestiones per millorar coses, per transformar i per la gent, no? Llavors, aquesta distància tan gran física entre la gent i tu, a vegades crec que està com feta expressament, no? També per dir, bueno, aïllem-nos, no? De les pressions exteriors, tinguem el cap fred i a partir d'aquí gestionem, no? Quan hauria de ser el contrari. Vinculem-nos a l'espai exterior, rebem feedbacks contínuament i, evidentment, després veiem com ho anem gestionant, no? Perquè si no et podries passar tot el dia atrapat en aquell supercastell sense veure, no? Una de les coses que teníem claríssimes, no?, quan ens vam presentar a les eleccions, és que ens presentàvem per obrir la institució, per fer-la molt més participativa, per fer-la molt més propera a la ciutadania, i per això una de les coses que teníem claríssimes és que no havíem de deixar de trepitjar carrer, que havíem d'estar als barris i que havíem d'estar parlant amb la gent, que és la que finalment és a qui hem d'obeir. La meva demanda és, en nom de tota la gent gran, la targeta rosa per tots. Sisplau, el 66, que també el voleu treure, que és un autobús que deixa més o menys a prop de l'Hospital Clínic, de l'Hospital Sagrat Cor, tant de baixada com de pujada. Home, repenseu-vos una mica. Els joves, com pots veure, ja no hi som en aquest barri. No hi podem viure ni per lloguers, ni pels preus dels comerços, ni per la proposta d'oci que se'ns deixa fer aquí. Quan un governa no es pot permetre el luxe de no ser empàtic. Ha de ser empàtic, entendre a on està l'altre, posar-se a la pell de l'altre. Tot això no està renyit amb l'eficiència o un bon govern, al contrari. O sigui, per mi un govern feminista és un govern que té una mirada diferent de la mirada que tenen molts governs a dia d'avui, no? Hi ha hagut un canvi que ve de baix i que ha permès que nosaltres emergíssim. Això a altres països d'Europa no s'està donant, o sigui, aquest buit l'està ocupant l'extrema dreta. Clar, jo el que diria és organitza't en els barris, organitza't en el lloc de treball, organitza't a la universitat, crea contrapoder ciutadà i si aconsegueixes arribar a les institucions, fes tot el possible per alimentar aquest contrapoder, perquè no baixin la guàrdia. Nosaltres no serem capaços de fer absolutament cap canvi, cap, si no hi ha una ciutadania mobilitzada, és que això és evident. Jo crec que és la gran lliçó que hem après del passat, no? O sigui, que nosaltres volem estar en tensió, volem que els moviments ens segueixin interpel·lant i necessitem que ens acompanyin perquè si no els nostres canvis no es transformaran en canvis radicals de fons. Perquè al final fem política per transformar la realitat i això passa per tenir una bona diagnosi de la realitat però també per ser capaç d'imaginar-te una altra ciutat.